Qui també ha fet un homenatge als millors esportistes de la temporada passada és Mora d'Ebre. A més de distingir els representants locals que han aconseguit més títols, l'acte va comptar amb moments emotius com els que van recordar persones destacades de l'esport morenc que ja no hi són. El veterà Julián García Saladí, millor esportista en reconeixement a la seva llarga trajectòria en diferents disciplines, i l'equip cadet femení del Club Nàutic de Mora d'Ebre, el millor club, van ser dos dels principals protagonistes de la gala de premis esportius que organitza l'Ajuntament de Mora d'Ebre. En total, va distingir una quinzena d'esportistes i entitats pels èxits que han assolit en l'última temporada. La veritat és que estem molt satisfets de la participació que ha hagut de totes les entitats, de tots els clubs, d'una tota participació massiva pel que fa a la presentació de candidatures i pel que fa a la facilitat que ens han lliurat a l'Ajuntament per poder a la festa. No? Però, per altra banda, com he pogut comprovar, el teatre estava ple de gom a gom, la qual cosa vol dir que no només la festa que ha caigut bé, sinó que realment desperta interès. Un dels moments més emotius va ser el record d'Antonio La Torre, a qui van fer un reconeixement a títol pòstum per la seva implicació amb el Club Esportiu Olímpic de Futbol. El el Entre els premiats també hi van ser la penya blaugrana de Mora d'Ebre, que va ser proclamada millor entitat local de l'any.